Dúnia? Sí. Però què fas amb aquesta màscara? Ai, i per què dus aquesta màscara? Avui és Sant Antoni, papà. És avui Sant Antoni? Sí. Ai, clar, avui! Per això dus una màscara de dimoni. Sí. Dúnia, m'encanta la festa de Sant Antoni, i a tu? També. Sí? Sap què? Podem fer un fogarons o una torrada. Què te pareix? Sí. Sí? I torrarem sobrassada, botifarrons, xua... I a més, també se canten cançons de Sant Antoni, eh? Sí. Dúnia, tu sabies que no només hi ha un dimoni? No. No ho sabies? No. I doncs hi ha més d'un. Escolta. Artà tenen el dimoni gros i el dimoni petit. A Capdepera tenen el dimoni ros i el dimoni moreno. Moreno? Sí. Per exemple, els dos boiets de Manacor. Boia. I a la Pobla en tenen un que m'agrada molt, que se diu en Conguito. I en Conguito. A més, del dimoni cucarell i el dimoni banya verda. Que són molt coneguts, o no? Sí. I doncs, Dúnia, què te pareix si cantam una cançó de Sant Antoni? Sí. Sí? I doncs, anem-hi! Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31. Sant Antoni 31, ai 31. Sant Antoni feia sopa, sa sabor era de mar.